Connecta amb el futur. Vine a Sonimac 87. El més gran espectacle electrònic de l'any està molt a prop teu. Vine a Sonimac en la seva edició més excepcional. Vine al 25 aniversari de Sonimac. Sonimac 87, del 2 al 4 d'octubre a la Fira de Barcelona. 1,5 litres de letona, llet de la bona, fresca del dia, del Pirineu. 1,5 litres de letona, llet de la bona, sempre tan pura, com ja sabeu. Obsequi aniversari. Aquest any, jocs de desdejuni decorats en exclusiva. Letona. J'étudie français. Molt bé, molt bé. We study English. Well, it's well. Així entendrem d'aquí pocs anys a tot el món. What do you mean, no? Ja ha dit aquest? Aquest A estudia. la classe d'idiomes perds tant el temps que no entens res. Aprofita les lliçons, Entendràs moltes cançons. i de gran podràs Parlar amb tot el món. Study hard. Estudia fort. Don't be distracted. I no et distreguis. Travailler, faire des voyages pour avancer. C'est important. It's very important. Study language. Aprendre idiomes. Si ara no ho fas d'aquí poc temps. Sí que cantaràs. Generalitat de Catalunya. Per aprendre idiomes, som 6 milions. Mozart. Catalunya Música. La música. Catalunya Música, el canal de música clàssica i contemporània de Catalunya Ràdio. Una nueva revista de tele que te encantará. Es el Teleticket, ticket, teleticket, ticket, teleticket, solo tele. Todos los programas de la tele, los deportes y las pelis, en tu bolsillo la tele. Por 30 pesetas toda la programación de televisión. Teleticket. En tu bolsillo la tele. Està realment net cada dia? Fa bona olor realment? Li agrada oferir-lo a les visites? Doncs giri'l amb Aceol. Aceol manté net cada dia el seu vàter, el desinfecta de gèrmens i de bactèries i deixa una fresca olor de pins a tot el bany. Nou gel Aceol i Aceol triple actiu per a vàters rebels. Giri el seu vàter cada dia. Por favor, ¿me puedes traducir esta carta al catalán? Em pots traduir aquesta carta al català? Per què no ens decidim d'una vegada a parlar i escriure correctament el català? Ara ja es necessita. Apuntis als cursos de català per adults patrocinats arreu de Catalunya per la Direcció General de Política Lingüística. Generalitat de Catalunya, per aconseguir una convivència plena, som 6 milions. Llega la mujer magnética, apasionada, rebelde, imaginativa, excéntrica, creativa, liberal, activa, inquieta, romántica. Española. La revista número 1 en Europa ya se hace en España. Marie Claire 16 llega. Vols saber el que és nou? Tasta els paninis d'Iglo. Descobreix un gust deliciós sobre un pa cruixent. Ja veuràs com és de bo. És molt més, és molt més. Nous paninis d'Iglo. T'agradaran de llarg. Iglo sempre et dona molt més. Kellys, obrir, omplir, menjar. Kellys de Mallorca. Acompanya-les amb el que et vingui de gust. Kellys, obrir, omplir, menjar. Assaboriu-les a totes hores, sols i amb companyia. Kellys, obrir, omplir, menjar.
Així són les Kellys de sempre, les úniques, les de Mallorca. Kellys, Kellys, obrir, omplir, menjar. En un món hostil, només els més forts s'hi romanen. Indesit, el poder i la força. Aquest és l'escut de Barcelona. Una ciutat diferent. Una ciutat viscuda per gent de diverses cultures, de llengües diferents. Una ciutat que ofereix cabuda a tots i on tothom té una cosa en comú, la seva humanitat. Barcelona és bona. Creu Roja de Barcelona. Fes-te'n soci. Hi ha dues bones raons per canviar-se a aquest nou dentifrici. Una, ja la coneix. Signal en Fluor el protegeix contra la càries. I l'altra, miri. Quan a les seves dents apareix la tosca, només el seu dentista pot eliminar-la així. Ara, Signal Plus Sarro Control Fórmula amb ratlles blaves és una arma eficaç contra la tosca. Prevé la seva aparició i, a més, no debilita l'acció anticàries del Fluor. Signal Plus Sarro Control Fórmula contra la tosca i la càries. Et ve de gust una Sant Miquel especial? Sí, Sant Miquel, demana Sant Miquel, sempre amb Sant Miquel, sempre et prova bé. Oh, demana Sant Miquel. Sant Miquel especial, sempre amb Sant Miquel. El valor de les pàgines de Tiempo continua augmentant. Ara, el setmanari líder inclou 2 nous suplements. Tiempo de Economia i Tiempo de Vivir, perquè tant les finances com la vida quotidiana necessitaven un tractament seriós i en profunditat. Tiempo. Informació en alça. Sigui quin sigui el teu estil de vida, el Corte Inglés t'ofereix el teu estil de moda. Per això, aquesta tardor, t'hem preparat una gran col·lecció de roba de moda pensada amb estil, creada amb disseny, perquè tu decideixis, perquè tu triïs el millor de la tardor. El Corte Inglés. Hasta ahora buscar coche usado era una aventura que podía costarle muy cara. Despeinando sus ilusiones. Por eso Motor 16 lanza su boletín de coches usados. Semanalmente 1000 coches seleccionados de primer nivel. Y si compra uno, obtiene un abono de Mondial Assistance y una suscripción a Motor 16 gratis. Si busca coche usado, suba información de primera. El boletín de Motor 16. Els millors vins de les millors anyades i peres recollides aquest matí. Salmó fresc del nord i salmó fumat de Noruega. El més dolç d'Anglaterra i el més saborós d'Alemanya. Formatges com mai va somiar que existissin i carns tallades com sempre va somiar. Aurrerà, superqualitat pensada perquè només trobi la crem de la crem. Aurrerà, superqualitat a Barcelona, Passeig Manuel Girona 51. Una nueva revista de tele que te encantará. Es el Teleticket, Ticket, Teleticket, Ticket, Teleticket, solo tele. Todos los programas de la tele, los deportes y las pelis, en tu bolsillo la tele. Por 30 pesetas toda la programación de televisión. Teleticket. En tu bolsillo la tele. Dia a dia, durant 25 anys, el Corte Inglés ha anat escrivint la seva història al ritme de Barcelona. Creixent, millorant, pas a pas, com el bon cava. I ho volem celebrar amb tothom, amb atraccions, sorteigs, regals. 25 aniversari del Corte Inglés de Barcelona. Un brindis pel futur. Look at me.
I'm as helpless as a kitten up a tree. and I feel like I'm Clinging to a cloud I can't understand. Hi ha plaers que són universals. the moment you're Cordon Negro Freixenet, un cava universal. Busca xiclets? Busca Trident. Trident. Ja veuràs el que és bo. 9 de cada 10 dentistes entrevistats varen optar per un xiclet sense sucre. Per això t'agrada que els agradi. És Trident, no porta sucre, no provoca càries. No els provoqui. ¿Sabe quién fue Juan Sebastián Bach? ¿Bach dices? Un músico, creo. Uy, sí, Bach, claro, el que dio su nombre al famoso dúo. Donde Bach con Mantón de Manila. Esto pasa por no tener un Espasa. Diccionario enciclopédico Espasa 1 y toda una gama de diccionarios, para poner la cultura en su sitio. Si el gust del que t'agrada més et deixa un alè que no agrada, tasta Dublemint. Amb menta natural i el doble de frescor. Dublemint, el gust fresc que deixa al teu alè una frescor natural. frescor natural al teu alè. Mare, volem més tomàquet fregit salís. En llauna va molt bé. En pot de vidre, també. I ara, en cartró. Que pràctic i divertit. Tomàquet fregit solís, que n'és de bo. Tomàquet fregit Solís es fa estimar. Mare. Així t'esforces. Aquí te n'oblides. Així et superes. Aquí et prepares. Així triomfes. Aquí descanses. Bodyflex, el teu entrenament nocturn. Hi ha gent que quan vol un cotxe demana un crèdit, però... Jo voldria comprar-me un cotxe així. Així? Així? Bé, doncs, així? Així. I les seves il·lusions s'acaben reduint. Porteu les vostres il·lusions a la caixa. Digueu-nos com el voleu de gran el cotxe. Un cotxe així. Sí, així. El farem realitat amb el KM Crèdit. KM Crèdit de Caixa de Pensions. La Caixa. Voldríem un cotxe així. Sí. Ahà! Revolucionaré la premsa! Faré un diari divertit, impactant, indiscret, seductor, excitant, modern, un diari que farà molt de soroll, amb molta televisió, explosiu. Ja és aquí, el Dia de Catalunya. El Dia de Catalunya, el primer diari popular. Aquesta és la gran selecció de productes Prica. Només el millor a més bon preu. Productos Prica són així. Productes Prica. Només a Prica. I ara, la gran quinzena de premis de productes Prica. Pot guanyar fins 1 milió. Estira del nou Albal Platino. És molt més resistent. Per atrapar els aliments, com en una xarxa. Per aguantar tot el que li cau al damunt. Perquè no quedi res en l'aire. Nou Albal Platino. Amb exclusiva xarxa protectora. Té molta resistència. Aquest home deixa aquí molts anys d'esforços, molts moments feliços, però mira amb il·lusió el demà. Vol el que és millor per la seva empresa. I els seus somnis ja s'han fet realitat. El Banc de Crèdit Industrial és amb ell, perquè aquest home, aquest empresari, creu en el futur i mereix tot el nostre crèdit. Banc de Crèdit Industrial. Truqui'ns. Otto! A menjar el teu dog chow. El nou dog chow és així, perquè només així pot oferir cada dia tots els elements necessaris per una alimentació completa que mantingui la bona salut del seu gos. Carn, cereals, vitamines. Nou dog chow de Purina. Perquè t'estimo.